Ja és oficial. Després de diverses setmanes d'incertesa, els sindicats han decidit convocar una vaga general contra el govern espanyol. El detonant ha estat, finalment, l'aprovació d'una reforma laboral sense el vistiplau de les organitzacions de treballadors. Comisiones Obreras y la Unión General de Trabajadores hemos decidido, con toda la legitimidad y con toda la razón, convocar una huelga general para el próximo día 29 de septiembre del año 2010. Esta huelga, esta movilización, tiene un destinatario claro, que son las políticas puestas en marcha y, en concreto, este Real Decreto por el Gobierno español. D'aquesta manera, els principals sindicats de l'Estat han cridat els treballadors a una vaga general el proper 29 de setembre. Els representants sindicals acusen el govern de José Luis Rodríguez Zapatero de cedir a les demandes de la patronal i han demanat una resposta massiva dels treballadors. Serà la primera vaga general que afrontarà l'executiu de Rodríguez Zapatero, després que, el darrer 8 de juny, els sindicats mobilitzessin milers de funcionaris en defensa del sector públic, que també s'ha vist afectat per les retallades pressupostàries del govern.